Vermell, blau, vermell, blau, vermell, blau, vermell. 3, 2, 1, top! Toca la nora. Bon dia, aquí està la Patricia, l'Alejandra, el Hugo i el Papa, que és l'Àngel, que venim a fer la cursa familiar de Marsella. Som tres generacions, vale? Soc la mare, el meu pare, el meu fill i també corre el meu marit. L'àvia fa 70 anys que esquia, eh? O sigui que ha de venir duret i fa il·lusió aquí poder esquiar amb fills i nets.